Soc Toni Barberà, soc metge i activista en defensa de la salut i les sanitats públiques. Després de 50 anys de lluita per conquerir un sistema públic de salut, constatem llastimosament que ens l'estan prenent en els darrers anys. Ens l'estan usurpant, ens l'estan buidant, ens l'estan pervertint, ens l'estan destruint.